La Semana Santa Marinera del Cabañal arranca els redoblaments de tambors i que marcaran el pas del mes de boig en aquestes històriques celebracions d'un dels barris més populars de València. L'encarregat de declamar el pregó va ser el bisbe auxiliar de la ciutat, Arturo Pablo, qui va confessar sentir-se agraït per la invitació. Molt agraït per la confiança que me donen i el desig, bueno, pues de respondre a aquest moment significatiu de la Setmana Santa Marinera, a la que jo li tinc una grandíssima estima. I és que Francisco Carles, president de la Setmana Santa Marinera, sabia perfectament a qui li encarregava l'acte d'inici d'esta festa. Pensarem en don Arturo, crec que pensarem en la persona idònea per a fer este pregó, perquè crec que mos coneix, ha estat en el marítim, coneix la Setmana Santa i el considerem un home del poble. El pregoner de l'any passat, el regidor de Cultura Festiva de l'Ajuntament de València, Pere Fuset, tampoc va voler perdre's l'acte, a pesar de que com a president de Junta Central Fallera tenia un altre acte programat al mateix temps. L'experiència d'haver sigut l'any passat el pregoner d'esta festa, per a mi és una de les experiències que me duré sempre en el record, en el cor, en la memòria, perquè la gent del Cabañal és molt agraïda, el Cabañal, Canyamela i el Grau, i perquè és una festa a descobrir, una festa que moltíssima gent de València encara no coneix i que hem d'intentar fer un esforçet perquè la gent conega, perquè és el sentiment de tot un poble. La tinent d'alcalde de València, Sandra Gómez, i una gran seguidora d'aquestes celebracions, va voler recolzar amb la seva presència la Setmana Santa del Cabañal. Gómez va assegurar sentir-se molt contenta perquè este mes de març a València anava a ser molt complet gràcies a les falles i a la Setmana Santa. Guanyo un any especial perquè s'ajunta a les falles, també la nostra festa, i molt bé, amb molt d'ànim i amb moltes ganes ja d'encarar este mes de març, que és un mes en tota València i sobretot en el marítim estem en festa. La Setmana Santa arrencarà les seues processons en l'última setmana del mes de març i serà quan els carrers del barri del Cabañal s'ompliguen de devots i visitants que vulguen admirar la solemnitat dels seus passos.